Bàsicament la raó principal va ser per la proximitat. Era el lloc que tenia més a prop presencialment i és el que volia en aquell moment. Després, amb tema Covid, potser el millor hagués estat buscar una online, però bueno, en aquell moment volia alguna a prop i vaig decidir anar al Clot, bàsicament. El valor que més m'ha portat i que més he après estudiant allà va ser el treball en equip, amb totes les pràctiques que vam fer amb tots els companys d'allà. Moltes d'elles van ser amb els companys i en grup, i és com el valor que més m'ha quedat, diguem-ne. Ja que gràcies a estudiar allà vaig poder fer les pràctiques en aquesta empresa i des d'aleshores porto un any ja i 2 mesos treballant aquí. Moltes d'elles et podria dir tot l'aprenentatge que vas fer amb tots els programes d'Adobe, el saber parlar en presentacions a cara al públic. Jo venia d'una persona que ni de broma amb molta vergonya, que encara segueixo i he d'aprendre moltes coses, però allà em vaig treure moltes pors que tenia. Sí. Sobretot les parts pràctiques d'haver estudiat allà, ja que considero que la part teòrica és mínimament important, però si la teoria portat a la pràctica fa que se't quedin millor les coses i puguis veure d'una manera més tangible tot el que has après de manera teòrica.